El sistema econòmic actual, la paga canvia segons el tipus de feina. Per una hora cobren ben diferent una dona de feina i un arquitecte. Trencar amb això per establir relacions més equitatives és el que fan els bancs de temps. Allà s'hi pot oferir i rebre serveis sense dobles a canvi. Un col·lectiu de dones i mares el posen en pràctica al Cercle Matern. El banc de temps del Cercle Matern està coordinat per Humberto. Ell és el nexe d'un centenar de dones i també homes que demanen i ofereixen serveis tan diversos com massatges, assessoria legal o cursos de cuina. El seu treball és molt subtil perquè ha de connectar. Lo que falta entre las personas es trabajar con eso, ¿no? Con lo que hay entre las personas que como aire, pues hacer que esto se materialice, ¿no? Que las personas se encuentren. Llucia fa feina de quiropràctica i massagista, però per les coses que fa no sempre cobra en metàl·lic. En aquest context s'estima més fer un altre tipus d'intercanvi. Tu fas una cosa per l'altre i els altres fan coses per tu. Que generalment no és una cosa com que miris, jo què sé, jo m'he quedat el teu fill un dia i tu te'n quedes la meva filla un altre dia, no va així exacte perquè són relacions com a fluides. Una fluïdesa que permet que el temps de Llucia es pugui bescanviar pel dels altres usuaris del banc. T'hem previst fer que me facin un dinar per 20 persones per una festa que fem d'aquí una setmaneta amb una lota que jo no he arribat a veure. Envio un correo que va a ser esta fiesta y yo como he dejado en mi listado que ofrezco cocina o puedo ayudar a preparar comida, pues me enviaron si podría ayudar a hacer alguna comida típica. Per Senka, que va néixer a Txèquia i viu a Mallorca des de fa anys, aquest sistema d'intercanvi és molt natural. No piensas nada de que yo tengo que ahora recibir algo a cambio. Yo al momento que necesito algo, pues miraré de pedirlo, ¿sabes? Así que ya veremos.